Hola, benvinguts al meu canal Matemàtiques en català. Avui resoldrem un exercici de les matemàtiques aplicades a les ciències socials que va sortir a l'examen de selectivitat del juny del 2021 a la sèrie 2. És l'exercici número 1, el primer de l'examen. I ens diu: una fàbrica estima que el benefici mensual en milers d'euros per cada tona de confeti venuda ve donat per la funció aquesta, en què X representa el nombre de tones de confeti venudes. Ens demana a l'apartat A: determineu en quin interval de valors s'ha de trobar la variable X perquè la fàbrica no tingui pèrdues. Bé, doncs si aquesta és la funció del benefici i no volem que hi hagi pèrdues, aquesta funció ha de ser més gran que 0. Comencem doncs trobant per quins valors de X seria 0. Aquest benefici, aquesta funció, donaria 0. Comencem posant la funció partit per X i la igualem a 0 per saber quins són els punts límits. Passem la X a l'altra banda i ens queda una equació de segon grau. La resolem, doncs, aplicant la fórmula que ja sabem per resoldre equacions de segon grau. Fem, aquest 5 és positiu, perdó. Menys b més menys l'arrel de b al quadrat menys 4 per a per c partit per 2a. Si posem el resultat de sota l'arrel, tindrem 25. Aquí tenim menys, menys i menys, això dona doncs menys, i 20 per 0,2, que és 4 per 4, 16. Partit per menys 0,4. 15 menys 16 són 9, l'arrel és 3, per tant ens queda més menys 3, partit per menys 0,4. Ja podem obrir els dos resultats i tindrem menys 5 més 3, que serà menys 2, partit per menys 0,4, això és 5. I menys 5 menys 3 menys 8, partit per menys 0,4, això és 20. És a dir, que en el 5 i el 20 la funció pren valor 0. Nosaltres ara hem de veure en quin interval aquesta funció serà positiva. És a dir, que si agafem la recta dels nombres, posem el 5 i posem el 20, que són els valors que ens ha donat l'equació de segon grau, ara hem de veure si el resultat que estem buscant, l'interval que estem buscant, és l'interval abans del 5, entre el 5 i el 20 o després del 20. Anem a buscar un punt de cada un d'aquests intervals per saber si doncs, la funció pren valors positius o negatius. Hem de tenir en compte que el valor 0 no el podem utilitzar, perquè el 0, al ser la funció d'aquest estil, no el podem posar, no podríem trobar solució quan una fracció té denominador 0, no existeix el resultat. Per tant, descartem el 0, agafem un valor abans del 5. Per exemple, el 4, i fem f de 4. Si fem f de 4 tindrem menys 0,2 per 4 al quadrat, més 5 per 4, més 20, partit per 4. No ens interessa tant el resultat, sinó el signe. Ja veieu que 5 per 4, 20, aquest 20 era negatiu, 5 per 4, 20 menys 20, això se'n va, aquí tenim un valor que serà negatiu entre positiu, la funció pren un valor negatiu. Per tant, en aquest tram la funció és negativa, aquests valors no ens interessen. Ara fem la franja entre el 5 i el 20, agafem per exemple el valor 10. I tindrem menys 0,2 per 10 al quadrat, més 5 per 10, menys 20, partit per 10.
tindrem 10 per 10 100, per menys 0,2 serà menys 20, això serà 50 menys 20 partit per 10. En aquest cas sí que dona positiu. 20 i 20, 40 i 50 positiu, ens quedarà 10 partit per 10, o sigui positiu. En aquest tram d'aquí la funció pren un valor positiu. I l'última cosa que hem de comprovar és si després del 20 també els valors ens serveixen. És a dir, posarem, per exemple, farem el 20, farem el 25, per exemple, i farem el mateix, menys 0,2 per 25 al quadrat, farem més avall, f de 25, i tindrem menys 0,2 per 25 al quadrat, més 5 per 25 menys 20, partit per 25. Aquí tindrem 25 al quadrat, que són 625, 625 per 0,2, que són 125, per tant, menys 125, 25 per 5, que són 125, menys 20, partit per 25. Aquests valors s'eliminen i ens queda negatiu. Ens queda menys 20 entre 25, per tant, en aquest tram la funció torna a ser negativa. Això significa que els valors que estem buscant estan a l'interval entre el 5 i el 20. Aquesta, doncs, és la solució. X pertany a l'interval 5-20. I així hem solucionat el primer apartat. Anem ara a veure el segon apartat. Anem a resoldre, doncs, l'apartat B. Ens demana que calculem la quantitat de tones de confeti que proporciona el benefici màxim i que diguem quin és aquest benefici. Abans de començar amb l'apartat B, us volia comentar que aquest interval de solucions que hem donat a l'apartat A, de fet, seria més correcte escriure'l en clau d'àtors, és a dir, que la X pertany a l'interval 5-20 amb el 5 i el 20 inclosos. De fet, el 5 i el 20 són els valors que fan que la funció sigui 0, és a dir, que no hi hagi benefici. I si hem de ser estrictes amb l'enunciat del problema, l'enunciat ens deia que havíem de calcular perquè no hi hagi pèrdues. Si el benefici és 0, en realitat no hi ha pèrdues. Per tant, sí que donarem aquesta expressió com més correcta a l'hora de donar la resposta. Anem ara sí a fer l'apartat B. Si hem de trobar el benefici màxim, ens cal derivar la funció i igualar-la a 0. Derivem, doncs, i tindrem que hem de posar la derivada del numerador, que serà menys 0,2 per 2x més 5, per el denominador sense derivar, menys el numerador tot sencent, més 5x menys 20, per la derivada del denominador, que serà 1, ja no li posem, partit per x al quadrat. Si ho parem, tindrem menys 0,4x per x serà menys 0,4x al quadrat. Aquí tindrem 5x i aquí tindrem més 0,2x al quadrat menys 5x més 20. Tot això partit per x al quadrat. Aquests 5 es poden tatxar i obtindrem menys 0,4 més 0,2 serà menys 0,2 x al quadrat més 20 partit per x al quadrat.
Ara ens cal igualar això a 0 i trobar aquesta x. En el moment que igualem a 0, si aquest denominador el passem allà, ens queda 0. Per tant, hem d'escriure 0,2 x al quadrat més 20 igual a 0. Aïllem, doncs, la x i ens quedarà que la x al quadrat serà menys 20 partit per menys 0,2, és a dir, la x serà l'arrel, més menys, l'arrel de 100. Més menys l'arrel de 100, o sigui, més menys 10. De fet, el valor negatiu no té sentit en el nostre problema, perquè estem parlant de tones de confeti. Aquesta x representen tones de confeti. Per tant, el valor negatiu el descartarem i ens quedarem com que x és igual a 10. Ara hem de veure si això realment és un màxim d'aquesta funció. Agafem l'interval de valors que tenim i mirarem si el valor 10 es comporta, és un màxim o un mínim. Agafem un valor anterior al 10, entre el 5 i el 10, perquè aquesta funció està definida entre el 5 i el 10, entre el 5 i el 20. Agafem un valor d'aquesta zona d'aquí, podem agafar qualsevol, per exemple el 9, i el posem a la derivada. Si fem f derivada de 9, tindrem menys 0,2 per 9 al quadrat més 20 partit per 9 al quadrat. 9 per 9 seran 81, menys 0,2 per 81, són menys 16,2 més 20 partit per 9. Per 81, per 9 al quadrat. Aleshores veiem que aquest numerador ens dona positiu, el denominador també és positiu, és a dir que en aquest interval la funció és positiva, és a dir, està pujant. Agafem un valor de l'altra banda, f' de 15, i farem el mateix, menys 0,2 per 15 al quadrat més 20 partit per 15 al quadrat. 15 al quadrat són 225 per 0,2 negatiu, seran menys 45 més 20 partit per 15 al quadrat, 225. En aquest cas tenim el resultat negatiu, això vol dir que la funció baixa, per tant, efectivament, el 10 és un màxim d'aquesta funció. Aquest, doncs, és el valor, és el número de tones que s'ha de vendre, 10 tones, per obtenir el benefici màxim, 10 tones de confeti. Ens demanen també que trobem quin és aquest benefici. Per tant, ara tornem a la funció i fem f de 10 per trobar el resultat. F de 10 serà, doncs, menys 0,2 per 10 al quadrat més 5 per 10 menys 20 partit per 10. Tindrem que f de 10 serà 10 per 10, 100, 100 per menys 0,2 serà menys 20, això serà 50, menys 20 partit per 10. És a dir, menys 40 més 50 serà 10, 10 partit per 10, que és 1. Hem de recordar, hem de tornar a l'enunciat del problema i recordar que aquesta funció ens donava el benefici en milers d'euros. Per tant, aquest 1 d'aquí significa que el benefici seran 1.000 euros. F de 10 són 1.000 euros. I aquesta, doncs, és la
segona resposta en aquest apartat B. I així hem completat l'exercici. Espero que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.